D'una altra manera, volia començar amb els agraïments. En primer lloc, volia agrair al públic, a vosaltres, l'assistència durant tot el dia i que fins ara, a aquestes hores, encara continueu, perquè, vaja, sense vosaltres no té sentit organitzar aquests espais de reflexió i d'enriquiment mutu. Les companyes han eixit fora, però personalment a mi m'han enriquit molt. També volia agrair, evidentment, a la Facultat de Geografia i Història i personalment a la degana la cessió de l'espai i agrair-li també que ens acompanyi en el tancament i la mostra de que el tema que hem tractat li interessa, ens interessa a totes. També vull agrair les diverses organitzacions i institucions que han col·laborat en l'organització. Per a no deixar-me en cap, vaig a llegir la Comissió d'Ajuda al Refugiat, l'Institut Valencià de la Joventut, el Servei d'Informació i Dinamització d'aquesta casa i la Murta, que ara anirem i ens ajudarà a tancar la jornada en un ambient familiar i distès que sempre va bé. Gràcies també a les companyes i als companys del Bloc d'Estudiants Agermanats que han coorganitzat l'acte i m'agradaria especialment agrair a Letícia Amigó, a Laia Mas i a Vicenta Tassa, que ara no està, la implicació que han tingut en el projecte. Finalment vull agrair els ponents que han participat al llarg del dia. Per una banda, els ponents que ens han oferit una informació més acadèmica de com estava la situació i per una altra, les persones que des de diversos àmbits i d'una manera de vegades molt valenta ens han parlat de les seues vivències personals. Això enriqueix moltíssim, pense jo. Li dona una altra visió també a aquestes qüestions que de vegades ens quedem més en l'àmbit acadèmic només. Bé, el subtítol de la jornada era «S'avança cap a la igualtat al món laboral». Bé, jo, per a tancar, vos parlaré de la meva experiència. Jo tinc la sort de treballar en la funció pública valenciana. I dic que tinc la sort perquè realment he pogut accedir a un lloc de treball que considere que és adequat a la meva capacitació, al que jo vaig estudiar i em vaig formar. També vaig poder accedir a través d'unes proves objectives en les quals no es tenia en compte si jo era dona o home i no pogueren influir en la decisió. També és de veres que cobre el mateix que els meus companys homes. Els meus companys que fan la mateixa tasca que jo, que tenim la mateixa catalogació, cobre el mateix i en principi, m'agradaria remarcar el tema en principi, no poden tindre represàlies contra mi per plantejar-me idees tan boges com voler quedar-me embarassada o voler conciliar la vida familiar i laboral. Ara bé, vol dir això que hi ha igualtat en la funció pública? La meva opinió és que no. Perquè, mireu, jo treballo en una institució en què la majoria de la plantilla la formem dones. I això passa en pràcticament tota la funció pública, llevat d'alguns sectors com la policia, les forces de seguretat, que la majoria són homes. En la resta, la majoria de la plantilla som dones. Ara bé, els càrrecs de certa responsabilitat, estic parlant de la institució en què jo treballo, tots els càrrecs de responsabilitat que han sigut triats per lliure designació, que si no coneixeu com funciona, lliure designació és allò més subjectiu que pot trobar-se en l'administració pública, tots aquests càrrecs estan ocupats per homes. Per una altra banda, la institució en què jo treballo compta també amb 21 persones que tenen la condició d'acadèmiques perquè se suposa i ho són expertes en la matèria que treballem en la institució. Els acadèmics els van nomenar en un primer moment a l'any 2001 les Corts Valencianes. De les 21 persones, 4 eren dones, 4 de 7 homes. Fa un any la institució va passar per la primera remodelació que havia de patir segons la mateixa normativa de la institució, cada 15 anys s'havien de renovar. I fa un any van fer la primera renovació. En aquesta ocasió van ser els mateixos acadèmics els que van proposar als substituts.
i com una mostra del gran avanç cap a la igualtat, ara tenim 3 dones. 3 dones, 18 homes. Clar, després del que vos he contat, evidentment no puc pensar que avancem molt de pressa com a mínim. Evidentment és una anècdota, ja sabem que d'una anècdota personal no es poden extraure normes. El problema és que pense que la majoria dels que estem a la sala i la majoria de les persones professionals tenim anècdotes molt semblants. I per això pense que jornades com la d'avui i aprofundir en qüestions com la que hem tractat és importantíssim. I m'agradaria, només per acabar, exposar el meu desig que en algun moment poder conèixer una dona rectora de la Universitat de València. I ja està. Moltes gràcies. Bona vesprada a totes les que quedeu i gràcies per estar ací i per vindre a aquesta jornada organitzada per Tirant lo Blanc i el Bloc d'Estudiants Germanats i també gràcies a tots els col·laboradors que han fet possible aquest acte. Durant tot el dia hem sigut afortunats de tindre moltes ponents, els quals m'han donat des del seu punt de vista la seva visió del món laboral de les dones. I pense que personalment ha sigut una experiència molt enriquidora i pense que aquesta experiència que hem tingut avui no es té que quedar soles en aquestes xerrades, sinó que ho hem de dur a la pràctica i lluitar nosaltres com a sindicat d'estudiants i com a estudiants per a que el dia de demà, quan accedim al món laboral, hi hagi uns canvis possibles i reals. Com he dit, jo soc membre del Bloc d'Estudiants Germanats i el BEA du 33 anys lluitant per una universitat pública, democràtica i en valencià. Aquest és el lema que soleu veure en molts dels nostres cartells penjats a les vostres facultats, però realment no sols ens quedem en aquest aspecte, sinó que el BEA està format per molts estudiants i per molts alumnes, els quals lluiten tant pels drets de l'estudiantat com per la igualtat de l'estudiantat, tant al món acadèmic com el món quotidià. Creixem en un món on ens resulta difícil adaptar-nos i moltes vegades ens hem sentit reprimides davant situacions masclistes, sense poder dir res simplement obeint a la nostra societat. Però aquest temps va acabant i gràcies a moltes lluitadores hem perdut la por i hem pres partida per aconseguir allò inqüestionable, la igualtat. El BEA no es podia quedar enrere en aquesta lluita feminista. Per això, darrere el nostre lema, que tanta gent coneix, hi ha una lluita constant pel feminisme. Lluitem per erradicar qualsevol situació masclista a les aules, als carrers, a les institucions i al dia a dia. Lluitem per aconseguir una igualtat real al món laboral. Ens preocupa per acabar amb els rols de gènere que actualment encara estan i valorant simplement allò que som i pel que valem i pel que ens hem format. Lluitem contra qualsevol acte masclista, contra la violència de gènere, prenent consciència a la població del problema real que s'amaga baix moltes injustícies pel fet de ser dones. Però sobretot volem fer veure que aquesta lluita no té dues dates senyalades, sinó que ha de ser dia a dia, constant i a cada oportunitat que tinguem de denunciar una situació de desigualtat. Per això, sabem que també aquesta lluita no és simple i que necessitem l'ajuda de totes i que vos convidem a lluitar en nosaltres i formar un món igualitari. I res més a dir. Gràcies. Me toca a mi fer la cloenda d'aquest acte. En primer lloc, donar l'enhorabona i agrair la implicació personal de tots vosaltres i totes vosaltres els que esteu ací, tant les persones que heu organitzat aquest acte, que jo crec que és molt interessant i molt necessari, cada vegada més. Encara que parega mentira, no s'ha avançat prou en la conscienciació social i tot el contrari, jo crec que anem cap a un món més complicat i pitjor que per a les dones en tots els escenaris de la nostra vida. I ho intentaré explicar-ho molt breument. Jo crec que aquest acte és necessari i cal reivindicar l'esforç que heu fet, tant de Tirant lo Blanc com el BEA, per organitzar un acte com aquest i amb un públic heterogeni. I quan parlo d'heterogeni me referís precisament a això. Així esteu homes, dones i altres col·lectius presents, evidentment fent un esforç, perquè aquesta veu ha de ser una veu obligatòriament de dona, però també dels homes, dels companys que han d'estar amb nosaltres en aquesta lluita, perquè si no malament anirem, no avançarem cap a cap lloc.
Per a mi és molt important, no, aquest acte. Jo lamento moltíssim no haver pogut estar en tot ni el matí ni la vesprada. Tinc classes, aquests 4 mesos tinc tota la docència acumulada, amb la qual cosa me fa pràcticament impossible estar en els actes, i jo crec que ha estat interessant perquè he vist en el cartell el que he pogut escoltar i el que m'han comentat els companys estudiants de la nostra facultat. I m'interessa moltíssim perquè jo em dedico a la història de l'art, no soc ni d'història ni de geografia, sinó d'història de l'art. Treballo molt el tema de les imatges i el treballo molt des d'una perspectiva molt social, que és el que m'interessa. No la imatge des de la seva funció estètica o com a emblema que pot captar elements relacionats amb la bellesa, en el plaer contemplatiu, sinó com a element de reflexió, aquesta capacitat que l'art té com a element de transformació. I fa molt de temps que em dedico a la perspectiva de gènere aplicada a la història de l'art, sobretot des de la perspectiva de la dona com a element d'objecte de creació, però també com a subjecte de creació, de creador, la dona artista i la dona representada, i sobretot perquè em sembla molt interessant aquesta dualitat en la visió, donat que quan un va i contempla allò que se presenta com a relat construït de la nostra història del passat dins d'un museu, d'aquests grans contenidors de la cultura de la nostra història de la imatge, s'ha d'enfrontar normalment a una doble vessant. La mancança de dones creadores, artistes, presents als museus, i la gran abundància de les dones com a element de representació. Deien les Guerrilla Girls que era més fàcil entrar a un museu despullada que no com a artista creadora. I aquesta vessant és la que comencem a treballar, i sobretot perquè és molt necessari començar a repensar allò que mostrem de la nostra història en els relats construïts a través de la imatge, sobretot als museus, que tenen un element didàctic i pedagògic molt important. Per tant, jo crec que és molt necessari. Des del punt de vista del nostre treball quotidià, fent expressió de les nostres pròpies experiències, que també m'ho han demanat, què és el que jo us puc contar des de la gestió d'un centre com és la Facultat de Geografia i Història. Doncs el que puc contar és que encara existeix allò que s'anomena el sostre de vidre, de cristal, però que no és de cristal, això és de mentides. És que és quasi impossible de trencar. El cristal se trenca, i més si fes força. És un mur, però un mur de ferro. I això se constata perquè la piràmide és més que evident. Vosaltres teniu, homes, els xics que esteu així, una visió molt clara de quina és la vostra presència dins de les aules universitàries, i més en facultats com la nostra. Sou una minoria, no? Pràcticament les dones són les que estan en les aules, en la majoria dels casos les dones són les que treuen millors notes, les que més s'esforcen i les que mostren un gran sacrifici per ser competitives. I què és el que passa? Que quan tu contemples la visió al món de les persones que finalment treballen a una facultat, a un centre universitari, les dones ocupen tasques sobretot relacionades amb l'administració, és a dir, la burocràcia administrativa, les secretàries, el personal d'administració i servei pràcticament està composat per, jo diria que un 90% de dones, mentre que quan contemples el professorat universitari la majoria són homes, i no sols a les carreres de ciències, sinó també a les d'humanitats. Això que diuen, és que les carreres d'humanitats són de dones, les de salut o relacionades amb les qüestions sanitàries també són de dones, mentre que les enginyeries són d'homes. No és de veres, això és mentida. És que és mentida absoluta. Tu t'adones que les persones que comencen a treballar com a becaris d'investigació, a fer recerca, en les beques predoctorals, la majoria que aconseguien les beques són dones, però quan s'arriba al moment de tindre una plaça, etc., ja ha hagut un canvi, alguna cosa ha passat. I
contemples i veues que la majoria de les àrees de coneixement, per exemple, a la nostra facultat, és que no n'hi ha ni una sola dona dins d'aquestes àrees de coneixement. En història antiga, tots els professors són homes, en història medieval, tots els homes són homes, en moderna, conforme comencen a jubilar-se algunes de les dones més majors, seran tots homes, i d'aquesta manera, progressivament, inclús en el meu departament d'Història de l'Art, la majoria són homes i les dones som una gran minoria. I això ho planteges des del punt de vista d'aquesta triple vessant que ha de tindre el professor universitari, que s'ha de dedicar a la docència, s'ha de dedicar a la recerca, però també s'ha de dedicar a la gestió, a tindre aquest compromís perquè les coses funcionen dins d'aquest gran engranatge que és la Universitat de València, i quan la gestió, que és un càrrec de treball, de servei a la comunitat universitària i que suposa molt de temps i molt d'esforç, tu contemples que la majoria de les persones que estan a la gestió també són homes. Quants directors de departament n'hi ha a aquesta facultat? I quantes directores de departament? 0. No n'hi ha, són tots homes. I quina és la meva experiència com a dona i com a degana? Doncs la meva experiència és que sempre soc jove. Sempre. Quan me presenta una persona, la primera contestació, i sobretot si és home, és «Ui, que jove eres, no?» I jo dic, mai deixaré de ser jove? O sigui, tindré que tindre 80 anys per a deixar de ser jove i dona? Però el més graciós és, i eres guapa? O sigui, perdona? O sigui, això què significa? Per què? O sigui, què significa això? O sigui, aquests tipus d'elements de categorització del teu cos, per què? Fa falta? Nosaltres no fem això quan ens trobem davant a una persona del sexe oposat. No ho fem. No fem aquests criteris de caràcter estètic. Per què? És un insult realment, un greu insult. I a més sempre he sigut jove, i ho era quan era becària, després quan va ser professora, després quan me va presentar per a ser degana, que a més tenia el complicat hàndicap de no ser funcionària, a més, per més INRI, i això que quan jo me vaig presentar per a ser decana, el meu gran problema era la meva joventut, perquè les dones sempre són menors d'edat, no sé si vos heu donat compte, mai tenim ni la saviesa ni la maduresa suficient per ocupar càrrecs de gestió. I dins d'aquesta visió de dona i joventut, que suposava un greu problema, jo vaig reflexionar un moment i vaig tirar cap enrere a veure què és el que passa i vaig intentar veure quan els meus col·legues degans que em van precedir en el càrrec havien arribat a ser degans. Jo tenia 39 anys en aquest moment i els meus predecessors tenien 34, 35, 37 i 38. Però mai van ser jovens. A la qual cosa jo penso que això també hauria de fer-nos reflexionar. I altres qüestions que potser són ja és massa tard per a comentar-les, que és el tema de la conciliació laboral i la família. En el meu cas, jo soc dona i a més m'encarrego d'una família monoparental en dos fills. És molt complicat, i mai s'ha tingut en consideració si jo he tingut que passar un període de lactància, si jo havia de conciliar això en la meva docència o si jo tenia que deixar els xiquets en els matiners, en la recollida de matiners, perquè tenia que començar a donar classe a les 8 del matí. N'hi havia una jerarquia imposada on el catedràtic havia d'elegir primer les assignatures i després la resta, i el tema de la conciliació, en aquest cas laboral, en la família,
mai s'ha tingut en compte. Això és un problema greu, no?, dins de la universitat, i és un hàndicap més afegit, no?, a aquesta mancança d'inserció, en aquest cas laboral, de moltes de les meves companyes que en un moment determinat és que veuen realment impossible fer front, no?, a aquest mur de ferro que jo vos comentava. I res, en aquesta reflexió vos dic, no? Des de la meva experiència més personal, i agrair-vos tot el treball que heu fet i que continueu la lluita, perquè el camí és llarg, molt llarg. Gràcies.